Benvinguts i benvingudes, gràcies per ser aquí. En nom de l'ANC, Òmnium i del Consell Local per la República, que com veieu sempre fem cosetes junts, anem caminant sempre tots junts. Avui, en l'acte d'avui, fem un 3 en 1. Tenim en Jordi Magrià amb la seva exposició i el seu llibre. Tenim a la Gabriela, que és un exemple de compromís per tots nosaltres, i el Lluís, que és, amb el teu permís, Lluís, és aquell jovenet que últimament fa tants quilòmetres per tot Catalunya amb la seva activitat. Hola. Veus com no anava? A sobre que em costa parlar, em fan això. A mi l'altre dia li vaig dir a la Gabriela que a mi no m'agrada parlar i ella em va dir una cosa molt bonica, diu, és que tu parles amb els dibuixos. I la veritat és que, bueno, per això soc dibuixant, perquè parlar ho odio. I avui, a més, amb tanta gent, primer donar-vos les gràcies, agrair també a la Gabriela que estigui aquí, sobretot al Lluís. Bé, la veritat és que no sé gaire què dir, m'han dit que xerri poc, que li aixafo el discurs que té la Gabriela, així és que m'enllestiré molt ràpid i així per mi molt millor. Ho deixarem quasi aquí. Vull llegir només una cosa que vaig escriure l'altre dia, aprofitant les cançons del Lluís, dels títols, i se'm va ocórrer escriure una parrafada que diu així. A veure, aviam quants títols reconeixeu de les cançons del Lluís. Catalunya, criatura dolcíssima, que el teu viatge a Ítaca culmini amb la independència del nostre país petit. Si ens mantenim tossudament alçats, farem fora dels nostres carrers a tots els neofatxes globals. Si ara canto trist, és perquè he de dir a alguns dels nostres polítics, companys, no era això. No vàrem guanyar l'1 d'octubre ni rebre cops de porra per fer la independència d'aquí a 20 anys, ni per seure davant de l'enemic per pidolar unes engrunes. No, companys, no era això. L'Estaca és potser la cançó més emblemàtica del Lluís i vaig a fer una performance, que diuen ara. Sí, sisplau. Aquí tenim l'Estaca. Aquesta és l'Estaca que suposadament estava mig podrida i veiem que continua ben dempeus. No, aquest... Què va ser? L'Estaca? És l'Estaca. Es suposava que estava podrida, però està ben dempeus. Què passa? Que deia Lluís, que si tu estires per aquí i tu estires per allà, l'Estaca caurà. Mentida. Si un estira per aquí i l'altre estira per allà, és el que està passant ara als partits. L'Estaca no cau. Per tant, demano als partits polítics que es tirin tots cap a la mateixa banda, que llavors sí que cau. I que es tirin cap al mandat de la gent, que és fer factible el que vam votar l'1 d'octubre. El llibre d'aquest home. Sí, això, posa-te. El llibre d'aquest home. Aquest home ens ha fet un llibre que no és un llibre. Aquest deia aquest dematí, que estàvem en una altra cosa. Deia, hosti, tinc que anar a presentar el llibre i encara no... Tinc que anar a presentar el llibre i encara no me l'he llegit. I dic, però què coi haig de llegir si són les teves lletres? Es podria haver dit, no me l'he mirat, i encara no me l'he llegit. Si les lletres són seves, no hi ha massa per llegir. Però bueno, això demostrava que ell és molt complidor i volia haver-se llegit el llibre. T'has tingut temps ara? Però sobretot, fixeu-vos, jo quan el company, l'artista, em va regalar aquest llibre, jo havíem parlat amb tu, Rull, te'n recordes? Havíem parlat de Lledoners, que tu vas dir, ui, hi ha un senyor que fa uns dibuixos aquí. I l'altre dia ho deies a la gravació, pensàvem que era una foto. Pensàvem que eren fotografies. I ell també. I va dir, però quan ho vaig mirar de prop,
vaig veure que no eren fotografies, que eren dibuixos. Bé, ell perquè és molt cregut, és molt creient, és un home de fe. Jo, com que no sóc tan creient, vaig dir Santo Tomàs. I tinc una lupa a casa i vaig agafar el llibre, vaig agafar una imatge i vaig mirar amb aquesta lupa. Mira que és una lupa, confirmo. I vaig mirar amb aquesta lupa. Res. Però el meu pare era enginyer tèxtil, aquí a Terrassa en sabeu d'això. I feia servir aquest aparell, el comptafils. I llavors vaig dir, a veure si amb el comptafils... A veure si amb el comptafils tinc més so. I llavors sí, vaig posar el comptafils. I tal, llavors es va sortir el miracle. No hi ha fils, hi ha milions de puntets de bolígraf. Perquè jo pensava que eren ratlletes de bolígraf, no? Fli, no, allò que... No. Tots són puntets. No, són ratlletes. Són ratlletes. En el meu llibre són puntets. Mira, són puntets. I a més no són puntets rodons. Però saps per què són puntets? Ah, no. Perquè les impressions, quan es fan en quadricomia, imprimeixen en puntets. Però si mires... Ja he acabat, ja m'acabo. Si mires aquí, veuràs ratlletes. No me l'esperava. He arribat a comptar quants milions té a l'orella. 2.400.000 a la foto de l'orella. I ara resulta que són ratlletes. Això no es fa. Això no es fa, això no. I esgarrat, però... I ara resulta que són ratlletes. Doncs tot això ja no val. Un puntet, un costat d'un altre, un puntet que no trepitja ningú, un puntet... Ja no val tot això. Ja m'haig d'inventar una altra cosa. Bueno, el que sí que continua valent, això sí que continua valent. Ah, micro. No us espanta la veu, és que estic una mica fònica i amb aquesta veu semblo dona model diplodocus. El que emociona d'aquests dibuixos que fa aquest artistàs és aquesta minuciositat que hi ha. Abans hi havia el moviment puntillista, no? I ell ha inaugurat el moviment minucionista. Aquest de les... Deixem-ho minuciositat, la ratlla també pot ser minució. Això, salva'm, sisplau. Això pot ser. Aquesta precisió, no? I un s'imagina, si un pintor quan fa un quadre, i això ho hem vist moltes vegades, no, que pintarà, ja tenen mig quadre. 4 més i ja tenen 3 quarts de quadre. Clar, aquest, pobre, quan es posa a fer el quadre, s'està dies i dies amb les ratlletes, i va dient, mira, això serà una orella, mira, això serà una cara, no? 80 hores, aquests. 80 hores seguides, perquè no sopen ni esmorzen res. Es fa una tirada. Clar, vull dir, aquesta precisió vol dir dues coses importantíssimes que avui les estem perdent de moda, que és l'esforç i la constància. Les coses no són bones ni són dolentes per casualitat, si no són bones o són dolentes, depèn de la constància i l'esforç que un faci per fer-les bé o fer-les malament, no? Tu dius que jo vaig dir que no és orador, diu que no és orador. Ara us explicaré un altre secret, el de l'artista ja el sabeu. Aquest senyor fa pocs anys que parla, perquè aquest senyor ens el van operar i va perdre la parla, i va haver d'aprendre a parlar. I ell em va dir, és que jo vaig haver d'aprendre a parlar. I jo li vaig dir, no, tu sempre has parlat. Per què? Perquè els ulls serveixen per mirar, però la mirada és per on s'esmunyen els sentiments. I a tu, sempre, per la teva mirada, s'han esmunyit els teus sentiments, el teu cor. I com que tens bons sentiments, surten coses bones i coses maques. I no hi ha...
que tenim pressa. Hi havia una altra cosa que em sembla que volia. Bona nit, Em sento una mica... Sort que el Vicent Sanchis de TV3, no coneix? En aquesta vertent... No. Si voldria explicar una cosa... Sí, que... Moltes gràcies, Gabriel. Moltes gràcies. Escolta, l'únic que m'emprenya és el de l'homenatge. Perquè jo em sento normalet, vulgar, i sempre he pensat que he tingut la sort de poder fer música i pujar dalt l'escenari, i quan ja era molt petit i estàvem als 16 jutges, sempre deia, imagineu que algú de vosaltres puja i comença a cantar. Estic igual de collonit, estic igual d'espantat, etc. Dues coses. La primera de Terrassa. Aquí va ser el primer lloc. I us vull explicar anècdotes perquè veieu com és una paraula incorrecta, com un gilipolla pot arribar a ser conegut i aquestes coses. Els 16 jutges me van permetre de cantar amb ells. Era un noi de burgesia dretana rural, el meu pare era metge, la meva mare mestra, i he estat 6 anys en un col·legi de frares de la Salle. Després no vaig passar pel psiquiatre i això em va obligar a cantar. Em va obligar a cantar 40 anys per refer-me de tot plegat. Però voldria dir que els 16 jutges per mi van ser una universitat i un dia em van dir vols entrar amb els 16 jutges? Vaig dir que sí, i doncs has de cantar. I jo vaig dir, no, em fa vergonya cantar. És veritat, jo era un tímid, però no us ho podeu imaginar. I va venir Josep Porter, germà d'en Miquel Porter, això per la gent gran potser els ressoni per algun cantó dels seus records, durant 6 mesos a un bar del carrer Riera Blanca, que és el límit entre Hospitalet i Barcelona, em convencen que tenia de cantar. I jo, que no, que fa vergonya. Jo faré discos, però... I aleshores ve a Terrassa i me diu, t'hem anunciat a Terrassa. I dic, ostres. I, molt bé. I a quina hora ve? Al final, a quina hora hi va? A les 8. A les 6 del matí m'aixeco, em rento, me dutxo per si de cas, tot el que pot passar. Vaig a les 8 menys 5 a cal senyor Pedrerol, que era on es reunien els 16 jutges, surt una senyora, la seva muller, amb bigodís, molt amable sempre. Nen, on vas? Dic que no hem d'anar a cantar a Terrassa. Diu, a les 8 del vespre. La guitarra a la mà, evidentment, cap enrere. I després vaig venir, em sembla que va ser amb un 850 del Fi Abella, em sembla, perquè a mi, perdoneu, a mi aquelles coses m'han quedat així, però em sembla que amb 850 i anàvem 4 o 5, però clar, jo anava en el mateix cotxe que el de la Fi Abella, que era president del psiquiatre, perquè els 16 jutges eren gent que no necessitàvem, i tenim el president dels psiquiatres de Catalunya, el Josep Maria Espinàs, miràs tu, la Maria Amèlia Pedrerol, en Martí Llaurador, de l'escultor Llaurador, que ha musicat, em sembla, el Papasset com ningú, i jo, els 5, amb 850 cap a Terrassa. I arribem al centre moral, em sembla que tenim un centre moral i catòlic. Social, en aquells anys, social no es deia. Segur? A mi m'han dit centre moral de Terrassa. Si vosaltres aquí clandestinament li dèieu social, és el vostre problema.